4 anys em van comprar un piano i lo típic de que jugues al teclat i com a nena doncs jugava i m'ho passava molt bé amb l'instrument perquè clar, era un instrument que ni arribava al terra amb els peus, havia de seure amb llistins de telèfon perquè no havia banqueta lo suficientment alta. Si et poses en una carrera d'aquest tipus és perquè és una dedicació total. Tens un punt de... no és dependència, és una dependència sana el que estàs fent. Va haver-hi un moment decisiu per mi que va ser quan vaig tocar la primera vegada com a solista amb orquestra, amb l'orquestra de Cadaqués i Sir Neville Marriner a la batuta. I aquell moment que vaig sortir a l'escenari amb tota aquella orquestra simfònica al costat meu i amb tot el públic i les llums, aquell concert va ser decisiu. Vaig pensar, sí, això és realment el que vull fer a la vida. La música és creativitat. Una obra que la sentiràs una miqueta diferent segons el dia que tinguis, que hagis passat alguna cosa bo o dolent, segons les experiències que et passen com a ser humà, també això reflecteix molt la manera de tocar, la manera de fer música.